Des d'aquest dimecres, els alumnes de l'Institut Arquitecte Manuel Raspall podran veure uns gravats exposats al passadís de l'edifici. Són 8 gravats fets per Misael Alain Pou, que és estudiant de Belles Arts i ha fet diverses exposicions. Ha desenvolupat projectes artístics, col·laborant amb poetes i espectacles de poesia. Alain porta preparant aquesta exposició 3 anys i ha volgut representar diferents formes de dimoni. Hi ha diferents característiques, diferents gravats que expliquen diferents tipologies de dimoni. Hi ha el dimoni entès més com una... com les forces de la naturalesa, així representa una mica el sàtir dels grecs, que després, de fet, el sàtir dels grecs és la icona que va derivar cap al dimoni, diguéssim, del cristianisme. Llavors hi ha representacions de dimonis, diguéssim, més de poble o tradicionals, diguéssim, figures que venen, que ara es conserven com a formes tradicionals d'expressió, com és el dimoni de Mallorca, d'Algaida i de diferents espais, que normalment surten a Carnestoltes i a festes així arrauxades que representen, diguéssim, això, la bogeria just abans d'etapes de penitència, com ara la Quaresma i totes aquestes coses. A més dels gravats, també s'ha preparat una taula amb pintures de l'artista. També són dimonis i estan pintats en diferents llibretes. L'Institut ja ha fet diverses exposicions d'alumnes, exalumnes i professors. Aquesta exposició estarà exposada un temps indefinit.